El que veiem ara és el site de Google, que és el resultat del que van fer els alumnes. Llavors podeu veure que hi ha uns 37 capítols, 39, gairebé 40 capítols, que és el resultat de 4 cursos, de 4 edicions. Aquesta és la versió final i ara estem veient la versió en català, però també hi ha un site equivalent en castellà i és material per tothom, per qui vulgui consultar-lo. D'acord? Però tot això va començar aquí. Això és Digo, aquest agregador que he mencionat, on els alumnes doncs, van començar a obrir-se un perfil i etiquetar recursos. Aquí, per exemple, podem veure doncs, el grup de redacció especialitzada, que és el primer que vam obrir, i que té doncs, 244 recursos de qualitat màxima. Aquesta és l'etiqueta Q++, que és la qualitat màxima. Per tant, aquest és el primer recurs que vam utilitzar. I aquí teniu Pinterest, els taulells de fotografies de Pinterest, on podem veure doncs, diversos tipus de cartells, per exemple, instruccions, textos científics, textos jurídics, textos administratius, i els alumnes doncs, hi anaven penjant fotografies de textos. Això també m'interessava per treballar la fotografia com a instrument de recopilació de textos escrits. No? I ara ja anem a l'aula global. Aquí doncs, podeu veure les wikis. És aquí podeu veure doncs, els diversos textos que van escriure els alumnes. Aquí, per exemple, doncs, en tenim un sobre l'argumentació, tipus d'argumentacions i estratègies. I esperem que hi puguem arribar, perquè va una mica lent. Aquí el tenim. Veieu? Aquí teniu el text. Podeu veure. I podeu veure doncs, els diversos comentaris amb colors que hi han fet els altres alumnes. Aquesta és una característica interessant perquè suposadament la wiki enregistra qualsevol modificació que fa qualsevol persona en la wiki i pots recuperar aquesta informació a partir de l'historial, però és molt poc operatiu. És molt difícil fer aquest seguiment i, per tant, per solucionar aquest problema vam establir que tots els alumnes, quan fessin alguna modificació en algun dels escrits dels seus companys, havien de primer marcar la seva identitat amb les inicials. Per exemple, doncs, AM és una persona que té un nom que comença amb A i un cognom que comença amb M, i llavors marcar el seu comentari amb un color, mantenir aquest color, no? I d'aquesta manera doncs, els autors saben sempre qui ha explicat què i, evidentment, clar, la idea és que poden acceptar o no acceptar el suggeriment que els fa el company. No? I llavors, per això, doncs, les wikis anaven molt bé. No? D'altres recursos que vam utilitzar, doncs veieu aquí que hi ha molts recursos. No? Doncs, per exemple, els fòrums. Aquí veieu, per exemple, els fòrums en què els alumnes negociaven el tema. Llavors ja cada alumne obria una línia i deia, jo vull fer això, jo vull redactar un currículum vitae. I deia, molt bé, doncs em sembla molt bé. I llavors anàvem desenvolupant. Doncs aquí, per exemple, doncs, veus, feien l'esquema. Llavors aquí hi ha el meu comentari dient, d'acord, endavant, però millora això. Aquí hi ha una reformulació i aquí hi ha el primer esborrany. I això funciona molt bé. És un problema ben senzill.